incorporàvem una sèrie de clàusules vinculades a la pobresa energètica, en la corresponsabilitat i en la voluntat de reduir-la i, per tant, molt en el marc de la llei 24/2015 i d'acord també amb tot el treball institucional que hem vingut desenvolupant amb la Generalitat, amb totes les diputacions i els ajuntaments de combatre la pobresa energètica. Les grans companyies no s'han presentat en aquest concurs, però també podem celebrar que hem tingut empreses que han mostrat aquesta sensibilitat i que, per tant, en tots els lots l'Ajuntament avui en dia té empreses que hi han concursat i que, per tant, podrem donar una resposta efectiva a tots els serveis que avui en dia presta la ciutat.